Bulleria Charo, 20 anys al servei de Sant Andreu. Especialitat en adobats, pollastres i conills farcits. Elaboració pròpia de menjar per preparar. Bulleria Charo, ens trobaràs al Mercat Municipal de Sant Andreu de la Barca, parades 38 i 39. El Teatre Núria Espert de Sant Andreu de la Barca va rebre ahir diumenge 17 de febrer La dona vinguda del futur, un musical protagonitzat per la cantant Beth, escrit i dirigit pel Marc Rossich i amb música i cançons del Guille Milky Way. Una preestrena que acull el Teatre de Sant Andreu de la Barca abans que aquest espectacle arribi al Teatre Nacional de Catalunya. Un espectacle musical que, com ens deia la mateixa Beth, és per un públic jove. Jo crec que és un musical, això, per nens de partir de 8-9 anys, com a mínim, perquè potser més petits, home, dura una hora i 20, vull dir que tampoc, potser sí que si és un nen que s'entreté, doncs s'hi estaria, però per poder entendre una mica la història i tot el que passa, doncs és això, gairebé preadolescents. L'espectacle explica la vida diària d'una família obsessionada per comprar tot el que surt anunciat a la televisió i viuen al voltant d'ella. Però de vegades s'ha de diversificar aquesta obsessió de compra. No podem anar comprant tot el que s'anuncia a la tele. Ah, no? Oh, una mica de seny. També podem comprar el que s'anuncia a la ràdio, a les revistes, a les tanques publicitàries, el que es diu diversificació. Fins que un accident per tornar a la dona vinguda del futur, allí, al futur a casa seva, els fa veure que es pot viure sense l'obsessió televisiva fent vida familiar. I jo no sé esmorzar sense televisió. No en sabem. No en sabem, no en sabem. I si avui provem d'esmorzar sense? Sense televisió? Sí, per què no? Però llavors, què farem? En comptes, provem de xerrar de les nostres coses. Oh, sí! Així, a les fosques. M'agrada. I si ens agrada, ho podem convertir en un costum. Dinar xerrant sobre com ens ha anat el dia, sopar parlant sobre què farem l'endemà, com encarar l'endemà... Com encarar el futur, clar! Com deia l'Ofèlia, es pensa a la Rosario Flanagan. Som una família tradicional. En un matí tradicional.